Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts una vegada més al meu canal. Aquesta vegada teniu una píndola que és la píndola dels usos del pronom feble i. Com ja vàrem explicar en les píndoles 8 i 9 sobre el pronom feble en i després sobre les interferències en els pronoms febles, el pronom feble en i el pronom feble i són uns pronoms que habitualment s'han fet servir i es fan servir en moltes llengües romàniques, però que no existeixen en altres llengües romàniques o que es troben en un procés de retracció, de manca d'ús, de reducció d'ús en moltes zones. Per exemple, és el cas del pronom i, que es troba en un procés de retracció del seu ús en moltes zones del territori valencià. I és el que explicarem ara, l'ús correcte del pronom feble i en estàndard valencià o català, d'acord? Hem de tindre en compte, com vam explicar també en les altres píndoles, que l'ús de pronoms febles és necessari en català, en valencià, en oral i escrit per fer un text, per elaborar un text ben cohesionat amb els elements de referència adequats, i també per a evitar la repetició innecessària de l'element explícit i anar utilitzant mecanismes de cohesió per a no repetir massa, d'acord? El pronom feble i té les següents funcions. Fa de complement de règim verbal, fa també de complement circumstancial de lloc, fa també de la resta de complements circumstancials, també pot fer de complement predicatiu i també el trobarem en els verbs pronominals que porten adherit el pronom i. En aquest cas seran verbs pronominals amb el pronom i. Tot seguit parlem de cada funció. Comencem amb la funció de complement de règim verbal. Sabeu que un complement de règim verbal és un verb que sempre porta darrere la mateixa preposició, no? Pensar en alguna cosa, recordar-se d'alguna cosa, etc. Aleshores, quan aquests verbs introduïts regeixen qualsevol preposició que no siga la preposició de, el substituïm pel pronom i, el complement, d'acord? Si va introduït per de, el substituïm per en. Per exemple, en aquest cas, els va amenaçar amb l'expulsió, seria els hi va amenaçar. Ja t'has acostumat a la nova feina? No, encara no, m'hi he acostumat. No heu pensat en les conseqüències? Clar que hi hem pensat, pensar en, d'acord? Acostumar-se a, començar amb. Però recordeu una cosa, en el cas del complement de règim verbal sempre va introduït per una preposició, com he dit, però aquesta preposició pot variar si va seguida d'un infinitiu o caure si va seguida de la conjunció que. En aquests casos, la preposició que agafarem com a referència per a la pronominalització serà la que acompanya el verb seguit d'un substantiu. No ens hem de confondre amb això. Per exemple, pensar sempre és pensar en. Ell pensa en els seus pares, però sí que darrere, si posem l'infinitiu, hauríem de dir ell pensa a vindre o ell pensa de vindre, però en tot cas sempre regirà la preposició que tenim quan el verb va seguit d'un substantiu. També tindríem, per exemple, parlar d'alguna cosa, parla del teu poble, però parla d'anar a la mar, parla que vol anar a la mar. Ahir es perd el de perquè davant d'un que conjunció, com veurem en una altra píndola, no podem posar mai una preposició. Aquestes coses hem de tindre-les clares, d'acord? O Pasqual anava contra el seu germà, Pasqual hi anava. Quan substitueix i un complement circumstancial de lloc. Bé, quan el complement circumstancial de lloc va introduït per qualsevol preposició diferent de la preposició de, aleshores el substituïm pel pronom i. Encara vius a cals pares? No, ja fa temps que no hi visc. Primer fica la clau al pany, ja la hi he ficada. I ara què? Quan has passat per allí? Hi vaig passar ahir. Tot això serien circumstancials de lloc que no van introduïts per de i, per tant, se substitueixen per i. El tercer cas és la resta de complements circumstancials, quan se substitueixen, sempre es pronominalitzaran amb i, sense fixar-nos en la preposició o en la locució preposicional. En acabar la festa anaven de costat a costat, en acabar la festa hi anaven. Encara vius amb els teus pares? No, ja fa temps que no hi visc. No poses els peus damunt del sofà, no hi poses els peus damunt. Així tenim una altra remarca, que és la següent.
En les locucions damunt de, a sobre de, sota, davall de, davant de, en aquests casos sí que podem pronominalitzar amb i, però cal repetir el primer element de la locució per no perdre informació. Aleshores diem, no poses els peus damunt del sofà, no hi poses els peus damunt. Hem de conservar explícitament damunt per no perdre aquesta informació. El quart cas és el cas de la substitució de complement predicatiu. Ja sabeu que el complement predicatiu és un complement verbal que està enmig de ser un complement del nom en el subjecte o bé un complement en el predicat. Aleshores, el complement predicatiu en general es pronominalitza amb i, excepte quan són verbs factitius, com ja vam veure en la píndola del pronom en. Verbs factitius són dir-se, designar, elegir, fer-se, fer de, nomenar i triar, que en aquests casos ho substituirem per en. En la resta de casos, el complement predicatiu, aquest complement del verb que concorda també amb el subjecte, concorda tant en el subjecte com en el predicat. En aquests casos, excepte en els verbs factitius que acabem de dir, sempre substituirem el complement predicatiu pel pronom i. Per exemple, com ja ha acabat Pau? Pau ha acabat molt marejat. I ser molt marejat, que és un complement predicatiu, el podem substituir per i. Com ja ha acabat? La Mar es manté calmada. En aquest cas, calmada és un complement predicatiu perquè concorda amb el subjecte Mar calmada, però realment està darrere del verb, està també regint-lo el verb. Aleshores és un complement predicatiu. La Mar es manté calmada, la Mar s'hi manté. O amb aquest oratge sempre s'hi manté. Però l'últim exemple que tenim, que podeu veure ací, és l'exemple d'un verb factitiu, com havíem dit, el verb fer-se. I per tant, com que és factitiu, dels de la llista que teniu ací, aleshores ha de ser substituït per en. No m'agrada el futbol, però enguany me n'he fet soci perquè m'he fet soci. T'has fet soci del Villarreal? Sí, no m'agrada el futbol, però enguany me n'he fet soci. I l'últim cas és quan i forma part d'un verb pronominal. Hi ha certs verbs que usen sempre el pronom i, però sense valor sintàctic, com ara el verb impersonal haver-hi i també els verbs de percepció veure-s'hi, sentir-s'hi, o alguns verbs com jugar-s'hi, jugar-s'hi, apostar a alguna cosa, valdre-s'hi, quan juguem a un joc, això s'hi val o no s'hi val fer trampa, o també anar-hi o estar-hi a favor o en contra d'una cosa. Aleshores, diríem, si hi hagués hagut algú, ens hauria contestat, és el verb haver-hi, aleshores porta i, si hi hagués hagut algú. Després, el pare ha envellit molt i ja no s'hi veu, i a més no s'hi sent gens. Aleshores, ahir, veure-s'hi, sentir-s'hi, és com si tens aquest sentit en marxa o no. Que t'hi jugues que no ve? Jo hi estic a favor, per mi no s'hi val, jo no jugue més. Ho veieu, estem posant en pràctica molts exemples del que acabem de veure. Per tant, això, que sí que hem de fer servir el verb i en els verbs pronominals que el contenen, que són aquests. Sempre estem parlant de la llengua estàndard. Ara molts de vosaltres estareu pensant, pues això no ho he fet jo en ma vida. Evidentment, en ta vida, perquè segurament normalment no parles valencià estàndard, parles valencià col·loquial i per tant aquestes coses no les fas. Els pronoms no els fas servir de manera estricta, de la mateixa manera que quan parles castellà col·loquial tampoc fas servir uns connectors o unes estructures de relatiu com ara cuyo. Hem de començar a distingir els registres de la llengua. Alerta, dues cosetes més que caldria que coneguereu. No són tan importants, però estan ahí. Una és la qüestió del complement indirecte quan no és de persona. Quan el complement indirecte no és una persona, l'hem de considerar complement circumstancial i per tant l'hem de substituir pel pronom i, no pel pronom li, perquè és només per als indirectes de persona. Aleshores, diríem, posa oli a l'ensalada. Ahir, tot i que sembla que a l'ensalada siga un complement indirecte, com que l'ensalada o amanida no és una persona, diríem posa ni, com si fos complement directe i complement circumstancial. No diríem posa-lin, perquè seria posa-li oli a Vicent. Ahir sí que diríem posa-lin, no? Una altra qüestió. He donat la caixa de Nadal al barri. No diríem li l'he donada perquè el barri no és una persona, sinó que diríem la hi he donada. He donat la caixa de Nadal al barri, com si fos un circumstancial. I després una altra qüestió que no és necessari que feu servir, però sí que heu d'identificar, que és una petita irregularitat
entre la combinació de complement indirecte i de complement directe en la majoria de parlars de la llengua catalana i després en les comarques barcelonines. Què passa? Que en algunes publicacions podeu trobar el pronom i en substitució de la forma li en funció de complement directe quan va en combinació complement indirecte i directe, que de fet canvia a complement directe i indirecte. És a dir, ho posaré amb un exemple, d'acord? Nosaltres diem Pere compra el llibre al xiquet, Pere li'l compra. Pere compra la poma a la xiqueta, Pere li la compra. Pere compra les taronges a la xiqueta, Pere li les compra. Diríem, no? Totes aquestes combinacions serien les de l'estàndard valencià. Doncs quan hi ha aquesta combinació d'un complement directe i un complement indirecte en les comarques barcelonines, ho canvien i posen primer el complement directe i després el complement indirecte, i el complement indirecte, en lloc de col·locar-li un li, li col·loquen un i. Aleshores seria Pere li compra el llibre al xiquet, Pere li'l compra, però a Barcelona diríem Pere li compra, d'acord? Pere li compra, Pere la hi compra, Pere els hi compra, Pere les hi compra, Pere li compra, la hi compra, els hi compra i les hi compra. En lloc de li'l compra, li la compra, li'ls compra, li les compra. És una xicoteta diferència que perquè no vos espanteu si alguna vegada ho escolteu així, que també és correcte, però la nostra manera valenciana estàndard de la li, de lila, lils, liles, també és correcta. I fins ací la píndola sobre el pronom feble i. Fins la propera píndola. Adeu!